Avui us anava a mostrar una història de què passa al trànsit dia rere dia. Espero que ho disfruteu i que apreneu el que s'ha de fer i el que no s'ha de fer. Moltes gràcies i us deixem amb el vídeo. Jordi, on vas? Vaig a sortir amb els meus amics. Vale, però no tardis molt, eh? Sí, sí. Adéu. Adéu. Què vols per beure? Jo una copa de vi. Vale. Gràcies. Lot, tens que marxar. Sí, sí, jo me'n vaig. Com estàs, Jordi? Com el teu metge està de viatge, el tindrem que trucar perquè et digui el teu diagnòstic. Vale, ara aquí. Bona tarda, Jordi. Afortunadament, aquest accident no ha estat gran cosa, però la pròxima vegada pot ser molt pitjor. Per això, tens que tomar les següents mesures. Hi ha que caminar per la vorera i no pel mig del carrer. Respectar els semàfors passant només quan està en verd. Mirar en ambos sentits. Passar pel pas de vianants. I no beure molt d'alcohol. Vale, adeu. A més dels accidents de trànsit contra els peatons, també hi ha molts accidents entre els cotxes per diferents raons, com per exemple... Beure alcohol, no respectar les normes de trànsit, no dur cinturó de seguretat, no dur una bona distància amb el vehicle al davant i tenir distraccions. Que la gent tingui accidents de trànsit depèn de tu i de tothom. Els mòbils, les drogues i moltes coses més fan que la gent no estigui atent a una cosa que li pot fer perdre la vida o perdre alguna part del cos. Per favor, no facis tonteries al mig del carrer. Hi ha gent que perd parts del cos i mor per culpa de la gent que va sense compte al cotxe o caminant. En 2022 a Espanya van perdre la vida 1.145 persones a accidents de trànsit. Això és una gran quantitat de famílies que van perdre una persona molt important per elles. Ves amb cura pel carrer! Home! On vas, Jordi? Com estàs, Jordi?